Cinema, música i teatre són les activitats culturals que trobareu a l'agenda d'aquesta setmana. Aquest divendres, a la plaça del Calissó, tornareu a trobar una projecció de cinema a la fresca. La Fàbrica proposa el concert de The Strangis, un grup que fa versions dels temes d'Estopa. L'Associació del Centre celebra una revetlla d'estiu al carrer Major. I diumenge, a l'Alcabot, hi trobareu una proposta de teatre. Es tracta d'una producció que la companyia Alcabot Teatre va estrenar fa 10 anys i que torna a l'escenari. Gaudim de la cultura!